Hi ha hoquei femení, també nacional catalana, sí. També un equip que està lluitant per pujar de categoria, el Patí Vilanova, a Caldes. Sí, a casa contra el Caldes, un Patí Vilanova que va guanyar la setmana passada en un partit que jo pensava, bueno, penso que té molt mèrit guanyar perquè va guanyar 3-0 a 0-3 a pista del Vilassana amb dissabte de Carnaval al migdia. Vull dir, té molt mèrit a les 12 jugar un partit a Vilassana, en tot el que significa que vens d'un arribo, doncs guanyar 0-3 és un resultat espectacular, molt meritori, però que ha de fer bo aquest cap de setmana davant del Caldes. Un Caldes que arriba en aquesta fase, va acabar tercer de l'altre grup, de Nacional Catalana Femenina, que ve fent bé la feina. És un equip que ja fa alguns anys que està jugant junt, i el Club Patí Vilanova, doncs, jugant a casa sobretot, s'ha de fer fort. Això són imatges de la temporada passada, que es van trobar amb una eliminatòria i el Vilanova va arribar al llançament de directes per classificar-se a la següent ronda. Va ser un partit molt, molt interessant, aquest a les casernes, i el Club Patí Vilanova, doncs, que ha de mirar, com dèiem, de fer-se fort, ha d'anar molt en compte amb l'equip del Vallès, perquè és un equip que anota molts gols, haurà d'estar molt encertat en defensa, el conjunt d'Enric Batlle, i mirar d'ara mateix, doncs, aconseguir 3 punts que el permetin seguir escalant posicions. Recordem que el Patí Vilanova va passar amb pocs punts a la segona fase, i que ha de mirar, doncs, de sumar punts per tirar amunt a la classificació i quedar entre els 4 primers. Obligat, si es vol intentar això, mirar de guanyar el partit, sobretot a casa contra el Caldes. Molt bé, Enric Batlle ja deia que no li importava res fins que estiguéssim de ple ficats en la segona fase. Ja hi som, l'equip ho demostra amb aquest cop de puny sobre la taula a pista del Vilassana, més en dates, com molt bé deies, complicades, perquè el Carnaval és a tot arreu, però aquí a la comarca, tots ho sabem, sí. Ho és més, i encara es nota més, per tant, important que en aquest debut de segona fase a les casernes, les de Batlle, mirin de resoldre en forma de victòria, sí senyor. Sí, serà molt important. El partit que juga demà a 6:45 de la tarda a les casernes, a Vilanova. 6:45 a les casernes, al pavelló, fantàstic. Doncs tota la sort del món, i la que no necessitin també, per si de cas, per les vilanovines.